Passat i present de la història del tèxtil valencià s'enllacen en cada racó de la ciutat d'Ontinyent. Antigues fàbriques, ximeneies i nombrosos símbols a la indústria manufacturera mantenen la identitat de la capital valldalbaidina. En l'imatge col·lectiu encara existeix el record dels anuncis i eslògans de moltes de les empreses d'Ontinyent, que van aconseguir la seva edat daurada a partir dels anys 70, a causa d'un article gairebé exclusiu, la manta. El 90% del poble treballava en fàbriques que tenien que veure directament del tèxtil. Aleshores, jo crec que el sentiment que hi ha com a identitat, quan parles amb la gent de coses del tèxtil, aquest sentiment és molt fort. És per aquest motiu que la capital de la manta serà l'amfitriona per acollir les històries del tèxtil del territori, ja que, amb la rehabilitació d'una antiga fàbrica, Filatge Revert, es construirà el nexe del Museu Tèxtil de la Comunitat Valenciana. L'essència de tindre un museu dins d'una fàbrica tèxtil i al costat també de lo que ha sigut la fàbrica de Paduana portarà aquest sentiment, no? Més ganes de retrobar-se un poc amistosament amb el tèxtil. El tèxtil a la zona va sortir a l'ombra i seguint el model de l'eclosió industrial d'Alcoi, encara que aquesta indústria va començar en les primeres dècades del segle XX, va ser amb la Guerra Civil Espanyola quan va experimentar un impuls sense precedent. Ha tingut la sort, entre cometes, de poder viure de les desgràcies nacionals. Tenien d'equipar a un país que era Espanya, que després de la guerra no tenia ni mantes per abrigar-se. I va ser així com va anar convertint-se en líders de fabricació, tant a escala nacional com lluny de les nostres fronteres. L'origen de la Fundació del Museu és que n'hi ha una inquietud per part de l'empresariat textil per a crear així un centre de referència. Aquestes persones van comprar la meitat d'un taller de l'últim velluter de València, que és don Vicente Enguídanos. Que també hem anat seleccionant perquè algunes no estaven en condicions. Només han fet un protocol per a muntar un comitè assessor que evalua possibles donacions. Això poden ser des de revistes, quadros, làmines, mas d'estampació, llibres, maquinària. També dependrà de la definició del museu. El museu té que definir quin és el seu concepte, tant per les peces que poden tindre com que poden fer. Té que ser un museu atractiu, viu, dinàmic, que pugui anar gent jove, gent major, que un dia n'hi hagi una exposició que sigui d'una sessió d'un museu de Terrassa, o de Lió, o d'Itàlia, que s'impliqui en la gestió la mateixa associació d'empresaris per a donar-li vida i per a que la gent conega el sector. La primera frase de l'alcalde, que no siga un ecoparc. I això defineix tot. Li agradaria, no?, tindre este museu, així ara més gran, com va fer-se ara, com el seu títol diu, Museu del Tèxtil de la Comunitat Valenciana, és a dir, té que ser un referent del tèxtil de tota la comunitat en un punt, en Ontinyent, algo reconegut en la seva feina.